Hola, molt bon dia. L'esport és d'un llarg cap de setmana per a moltes persones. L'horatge es presenta, en general, molt estable. No esperem precipitacions ni dissabte, ni diumenge, ni dilluns. Com diu el titular, el que tenim per davant és un cap de setmana bàsicament de sol, de fred i de molt bona visibilitat, perquè el que tindrem serà vent de mestral, un vent que arriba sec. Ara bé, un vent que augmenta la sensació de fred i que mantindrà, com comentem, ixa bona visibilitat i les humitats molt baixes. Per tant, un cap de setmana de sol i de roba d'abric. I, de fet, ja el vent ha estat bufant en les últimes hores amb ratxes que ja han superat cap al nord de Castelló els 60 km per hora. Observen com han arribat els 72 a Catí, 66 a Fredes, també cap a Xert, a Benimaurell, cap a la Marina han arribat als 50 km per hora, a Vilafranca 47 o a la Jana 45 km per hora. Serà el protagonista el vent en la jornada de demà, sobretot a l'interior i al nord de Castelló, on podrà superar els 70 km per hora de ratxes màximes. Pel que fa a les fotografies del dia d'avui, mostren el que hem tingut. Observen aquesta imatge amb el cel completament ras, una imatge des de la zona de la vall que mostrava les primeres llums del dia. Observen el reflexe del sol fins i tot a la mar, una imatge que ens envia Vicent Talamantes. Més imatges i fotografies del dia d'avui, l'inici de la jornada a Morella, dia radiant, i el que hem tingut, ambient fred, i també a les zones més fondes s'ha pogut observar una miqueta de rosada blanca a la zona interior de Castelló. Fotografies també mostrant les primeres llums des de la zona de Cullera. Ens envia aquesta imatge de Maria García Gascó. La mar, de moment, en general, tranquil·la. Més alterada este cap de setmana, sobretot mar endins amb l'entrada del mestral. Benicàssim també, un matí completament ras, el que hi havia cap a la zona litoral de Castelló. Més imatges també de l'eixida del sol d'avui a Benifaraig, al costat de València. Begoña Adel ens envia eixes celres que hi havia este matí, amb temperatures que, als afores de la ciutat, al voltant dels 5 o 6 graus, ambient fred a primeres hores del dia. També cap a Real, Elisa Sala ens envia esta imatge amb alguns núvols mitjans que hem tingut a últimes hores d'ahir, també primeres hores de la jornada d'avui. I també des de Cullera veiem com el vent espentava la part superior de les zones cap a endins, tot i que l'onatge hi havia una miqueta encara de mar de fons. Pel que fa a les temperatures mínimes, les repassem. Destacables per baixes a Fredes, un grau positiu de mínima. Morella ha tingut 3. Montanejos, 5. Castelló, Segorbe, 6 de mínima o Vinaròs, 7. Més valors de temperatures mínimes del dia d'avui. Cap a la província de València, Xàtiva ha tingut 6, Alzira, Xesta han tingut 8, Sagunt 8, a València, Vivers 9, però a l'aeroport hi havia 5 de mínima, 4 graus de diferència. Gandia hi havia 10 de mínima, de les més altes avui. Més valors de mínimes de la província de València cap a l'interior. Utiel, 0 graus, matí fred. Xelva, 5 també. Llíria, 5 de mínima. Bunyol, 6. Ontinyent, 6. O Montserrat, a l'Observatori de Casa Dalt, 7 graus de temperatura mínima. I per últim, repassarem alguns valors de temperatures mínimes de la província d'Alacant. A Villena, 2 positius de mínima. A Alacant, als afores, 6 graus. Als 7 graus hi havia Alcoi, 8 a Orihuela, 9 hi havia cap a Elx o 10 graus de mínima a l'Observatori de Dénia. Veurem les imatges del satèl·lit Meteosat, ens mostren el que hem tingut en les últimes hores. Les imatges el que estan mostrant és la borrasca que hi ha situada cap a la zona de Còrsega i Sardenya, que es retira cap a la zona d'Itàlia. Veiem alguns núvols al centre de la península i el front que veiem a l'esquerra de Portugal no ens afectarà i aquest front té tendència, amb la borrasca associada, a desplaçar-se cap a la zona de les Illes Balears. Per tant, ens quedem entre dues zones de borrasques, però amb una situació d'estabilitat tota la península, tot el cap de setmana. Per tant, també està evolució de la nuvolositat, com veiem en les últimes hores, des de la matinada, els núvols el que ens mostren és que bàsicament hi havia aquests núvols a la zona centre peninsular que anaven desfent-se i que després ja han deixat pràcticament el cel ras a tota la zona centre peninsular i queden núvols estancats al nord del Cantàbric i també a la cara nord del Pirineu. El mapa previst en superfície per a la jornada de demà, així el tenim, mostrem la península ibèrica, així la tenim situada entre dos borrasques, la que hem comentat que hi havia cap a Itàlia i l'altra, que es va cap a les Cruces de les Canàries, entre l'anticicló i la borrasca, queda obert el corredor del nord. I, per tant, també este vent del nord, baixada de temperatures, i sempre a la cara nord del Cantàbric i del Pirineu serà on s'acumularan núvols abundants i a nosaltres ens arribarà un vent fred, però en general sec. Amb aquesta evolució, el que cal preveure per al dia d'avui, esta vesprada, bàsicament una vesprada dominada pel cel ras, el vent de mestral continuarà bufant sobretot cap a la zona nord de Castelló, amb ratxes que avui ja poden superar els 60 km per hora, mar en general tranquil·la, una miqueta més moguda mar endins, i les temperatures paregudes a les que tinguérem ahir, màximes al voltant dels 16, 15, 17 graus a les comarques costaneres, però ambient fred cap a l'interior. Com iniciarem el cap de setmana? Dissabte, un matí
de cel ras, un matí fred, amb un vent que bufarà fluix de ponent a la zona central, de mestral cap a la zona sud, i el vent de mestral, ratxes moderades, atenció, demà, ratxes fortes també cap a l'extrem nord, on poden superar els 70 km per hora. Pel que fa a les temperatures, com comentem, molt paregudes també a les d'avui. Pel que fa a la vesprada, ho veiem per províncies. Cap a la zona de Castelló es mantindrà el cel ras, apareixeran alguns núvols estancats a la zona interior, el vent guanyarà intensitat cap a l'extrem nord i sobretot cap a la zona interior, i el mar una miqueta més mogut, més alterada, sobretot mar endins. Pel que fa a la província de València, de vesprada, també una vesprada dominada pel cel pràcticament ras, el vent girarà mestral, mestral moderat cap a la zona nord, i la mar més moguda, sobretot a la zona sud del Golf de València, tindrem zones de marejada, fins i tot puntualment al final de la jornada, forta marejada. Pel que fa a la província d'Alacant, també una vesprada de cel pràcticament ras, amb alguns núvols cap a l'interior, el vent de mestral guanyarà intensitat i la mar més moguda, sobretot en la zona nord, davant del cap de la nau, on podríem tindre alguna àrea de forta marejada. Pel que fa als següents dies del cap de setmana, el que hem comentat, diumenge, dilluns, situació de cel ras. El més destacable diumenge és la baixada de temperatures que tindrem. De matí farà més fred, gelades dèbils, pràcticament generalitzades a les comarques interiors, i el vent de mestral amb ratxes fortes cap a l'extrem nord. Mala situació marítima, mar endins, però que amainarà ràpidament. I dilluns, també encara festiu, un dia dominat pel cel pràcticament ras, amb el vent de ponent, afluixarà el vent i, per tant, la sensació serà un poquet més agradable al migdia, tot i que encara es mantindria de mestral cap al nord. Ja dimarts arriba un front que portaria més nuvolositat, però de moment no veiem una situació de pluja. El front entrarà pel nord de la península i ens arribarà amb molta nuvolositat, però amb poca humitat. Per tant, el que tenim per davant és un cap de setmana de sol, ara sí, de fred, i per tant caldrà abrigar-se amb gelades que seran freqüents, general dèbils a les comarques de l'interior. Acabem, abans d'acabar les imatges, amb el consell publicitari del nostre patrocinador pel que fa a la Diputació de València. La Diputació de València, en este cas, parlem de la Creu Roja, porta fincada 150 anys al nostre país. Amb motiu de la celebració d'aquest aniversari, el Museu de l'Elysée de Lausanne, junt al govern suís, han realitzat l'exposició 150 anys d'acció humanitària amb les víctimes de la guerra, del fotògraf Jean Moore, que arriba al Museu de València de la Il·lustració i la Modernitat, MUVIM, i estarà a la ciutat de València fins el 1 de febrer del 2015. L'exposició de Jean Moore, autor reconegut internacionalment per la qualitat de les seues imatges i la sensibilitat del seu treball, presenta una selecció de 60 fotografies en blanc i negre. La mostra es centra en les víctimes dels conflictes, els refugiats i les comunitats debilitades per les guerres. La diputada de Benestar Social, Amparo Mora, ha presidit la inauguració de l'exposició. El president de Creu Roja Espanyola en la Comunitat Valenciana, Fernando del Rosario, ha mostrat la seva satisfacció per l'exposició i ha agraït al govern suís i al MUVIM la seva col·laboració. I després d'apunt acabem amb imatges, imatges com aquestes, collita d'olives a la zona de Casas de Moya, un cap de setmana, podríem dir, en aquest aspecte, amb un horatge tranquil i estable per a fer la collita. Aquesta imatge ens l'envia Paco Monteagudo. Ara bé, haurem de fer-ho ben abrigats. I últimes imatges per acabar l'espai de l'horatge. Recorden que es poden enviar fotografies panoràmiques com aquestes al correu horatge@tvmediterraneo.es. Un cap de setmana espectacular per a fer excursions a muntanya i fer fotografies panoràmiques. Hi haurà una visibilitat excepcional, com aquesta imatge fotografiat el Montgó des de la zona de Cullera. I per últim també recordar que tindrem lluna plena este dissabte. En esta última imatge de la lluna des de Cullera acabem. Que passen un molt bon dia.